Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipos d'Interès. El quadre macroeconòmic presentat per al govern després de, en el Consell de Ministres per a l'any 2014 preveu un creixement econòmic molt lleuger. Se calcula que estarà entre un 0,7% i l'1%. El que sí pareix que estiguen tots d'acord és que el creixement de l'empleo va ser molt escàs, pràcticament inexistent. Davant d'aquest panorama, moltes persones opten per una opció d'autoempleo que a través d'iniciatives empresarials com l'única opció per a trobar-lo. Per una altra banda, les administracions públiques i entitats privades intenten crear un clima propici per a impulsar aquestes iniciatives que són necessàries per a que es puguin desenvolupar. En Gandia, en concret, s'han posat en marxa dos programes, els dos molt novedosos i molt interessants. Per una banda està l'Emprender Gandia, que està auspiciat per l'Ajuntament de Gandia, i per una altra banda el segon fòrum empresarial que ha sigut impulsat per Network Isafor. I avui tenim a Anna Penalba, que és regidora de l'àrea d'empleo de l'Ajuntament de Gandia, i a Òscar Morant, que és secretari de Network Isafor, que ens van a comentar sobre aquestes qüestions. Anna Penalba, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Salva, i moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies a tu per vindre. Òscar, també benvingut i espero que no sigui l'última vegada que vingues. Jo també espero que no sigui l'última. Bona vesprada i moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Bueno, pues, dos foros importants, sobretot per a impulsar l'autoempleo i sobretot l'autoempleo, l'emprendedorisme per a potenciar l'autoempleo i crear uns treballs possibles basats en uns altres paràmetres que fins ara no estaven tirant-se endavant. Bueno, doncs aquestes dues iniciatives, anem a veure, per part de l'Emprender en Gandia, qui són els objectius? Por parte del Ayuntamiento de Gandía, y como estábamos comentando, como estabas muy bien comentando al inicio del programa, la situación económica, macroeconómica, no solo a nivel nacional o a nivel provincial, estatal, sino local, evidentemente los augurios o los auspicios pues son los que son y no podemos darle la espalda a una situación que es real y a unas cifras de paro que son evidentemente alarmantes. Desde ese punto de vista y sin perder cuál es la cifra en la que nos movemos y cuál es la sociedad y cuál es el tejido empresarial que tiene la ciudad de Gandía, pues evidentemente lo que es la administración pública como tal, y en este caso el gobierno de Gandía, al que ahora mismo represento, pues lo que busca es, dentro del marco del plan de empleo de la ciudad de Gandía, que es un marco, me gustaría recordar, consensuado por todas las fuerzas políticas, incluso los sindicatos de la SAFOR y las asociaciones empresariales como es FAES, donde también está representado SAFOR Networking, pues lo que buscamos es paliar, minimizar y ayudar a que esta situación en nuestra ciudad afecte de la menor manera posible o de otra manera también, como es el caso de lo que vamos a hablar ahora mismo, implantar o sembrar la semilla para que en un futuro la situación o la perspectiva mejore. Y que no solo se puedan crear nuevas empresas, que es muy importante también como salida o como futuro de autoempleo, como estábamos comentando, sino que también las empresas ya existentes puedan seguir prosperando, puedan seguir mejorando y puedan seguir aumentando y no se vean abocadas, como es el caso de muchas últimamente, al cierre. Por eso nosotros no podemos dar la espalda, no podemos trabajar nosotros solos, tenemos que trabajar, como le comentaba, en colaboración con todas las asociaciones de empresarios y con la gente que ahora mismo, evidentemente, porque no puede hacer otra cosa, está dedicando y aprovechando ese tiempo que ahora tiene libre, no voluntariamente, sino involuntariamente, porque nadie quiere estar sin trabajar, a formarse y a mejorar para poder prosperar. Desde ese punto de vista, desde el CSI, en colaboración con otras muchas asociaciones de todo tipo de carácter, público y privado, como puede ser también la Universidad Politécnica, con la que también colaboramos, o como puede ser también el CEIS de Alcoy y otras asociaciones, Momentum, de carácter privado, y los Rubens, en fin, no querría olvidarme ninguna. Quiero decir que nosotros, desde ese punto de vista, lo que hacemos es, en base a las demandas que nosotros tenemos, ustedes saben que nosotros trabajamos con la Cámara de Comercio, donde asesoramos proyectos de empresa, pues aquellas personas a las que recibimos y atendemos y que se forman y tienen cursos a través del Urbalab, atender sus demandas para que los proyectos de empresa que se presentan sean viables. Porque muchas veces, y al principio, solamente hablábamos de viabilidad en temas económicos. Y por supuesto que en temas económicos es importante tener dinero para poder desarrollar un proyecto, pero
pero no es lo único, no es la única herramienta que necesitan, necesitan muchas más herramientas. La sociedad está en una sociedad cambiante, los puestos de trabajo como tal cada día están cambiando más, ya existen puestos que ni se les presupone ni se les espera, y todos los vemos cuando vamos día a día, que ya nosotros mismos somos los que nos hacemos ya la cesta de la compra y nos cobramos. O sea, que quiero decir que los puestos de trabajo manuales puros y duros se están perdiendo, y nosotros tenemos que apostar por el capital humano, apostar por las nuevas tecnologías y apostar por atraer talento a nuestra ciudad. El sociòleg Zygmunt Bauman li va dir a aquesta situació tiempos líquidos, o sea, ya no n'hi ha res sòlid, tot és canviant, és tot movible, i li va etiquetar a ese nuevo paradigma social que en estos momentos está ocurriendo, tiempos líquidos, en referencia a lo que estabas comentando. Bé, Òscar, anem a veure, l'any passat vau encetar el primer foro empresarial, va vindre una figura molt representativa, ser Emilio Duró, i enguany també tingut la iniciativa també a lo gran de fer el segon foro empresarial. També, quins són els objectius d'aquest segon foro empresarial? Efectivament, este segon foro empresarial, que anem un poquet més allà, després de l'experiència i la molt bona experiència de la primera iniciativa que vam tindre en aquest primer foro empresarial on va vindre Emilio Duró, aquesta vegada anem a convertir allò que va ser una conferència en tot un dia, en tota una jornada, en el que tots els assistents, que esperem estar dirigida a emprenedors, empresaris, tecnòlegs, tots aquells que ens acompanyen puguen trobar, desenvolupar i relacionar-se per a buscar oportunitats, noves oportunitats de negoci, i puguen establir com està el panorama actual i cap a on anem, perquè com bé has dit, estem en un temps líquid, en un temps en el que l'adaptació al canvi és molt important i ha de ser molt ràpida, perquè el que antes podria valdre, com deia Anna fa uns moments, en un pla d'empresa, que se feien plans d'empresa a 3-5 anys, ara jo crec que aquesta situació ha canviat, és pràcticament impossible fer un pla d'empresa un any perquè no sabem com anem a estar d'ací un mes, no? Aleshores, en aquesta jornada, en aquest segon foro empresarial, el que pretenem és donar una visió del que hi ha, del que va haver i de les oportunitats que se poden establir per a que la gent s'anime a emprendre un negoci. Un negoci com a forma de llaurar el propi futur, diguem. Perquè no només emprendre és buscar-te la teua feina, sinó que probablement crees oportunitats de negoci a altra gent i llocs de treball, perquè aquesta empresa que naix creixerà i necessitarà més gent. Aleshores, una jornada... Perquè tant el que estem veient és que, efectivament, tant un com l'altre esteu apostant per l'emprendedorisme com a nova forma de que la gent puga, diguem, crear la seva pròpia empresa i autoemplear-se, perquè, com estava dient Anna, difícilment van a tornar a aquest tipus de feines que són per a tota la vida i tal. Diguem que aquest paradigma ja és pràcticament històric. Vull dir, això, la feina de tota la vida i probablement també en la teua ciutat on has nascut, jo penso que és una cosa que ha canviat totalment i que moltes vegades és quasi impossible pensar en allò. Aleshores, pues, adaptar-se a aquesta nova circumstància, crear llocs de treball, i si pots crear-te el teu, hi ha una frase per ahí que diu que si trobes el lloc de treball que estimes, no aniràs mai ningú dia més a treballar. Vull dir, si treballes en el que vols i normalment el que emprèn és perquè li agrada i perquè és el seu somni, pues, a més de treballar, disfrutarà i crearà moltes més oportunitats. Anna, vosaltres en l'emprender en Gandia teniu bàsicament dos objectius, igual, antes ja ho has apuntat. Una, per els que es comencen, els que enceten una nova, eixa nova etapa, i en segon lloc, per als que ja ho han fet, però que, diguem, voleu donar-los un recolzament per apuntalar eixa empresa que, en totes les dificultats del món que en aquests moments n'hi ha, s'ha tirat endavant. De quina manera anem a fer això? Pues así es, como estábamos comentando y como estaba comentando también Óscar, o sea, el estereotipo de una empresa que creas hoy y que va a pasar de padres a hijos y segunda generación y tercera generación, como venía siendo habitual, parece que eso hoy en día ya no es. Constantemente se crean empresas en internet, empresas que tienen un recorrido muy corto, que se sabe que van a tener un recorrido
recorrido corto, que hay que adaptarse a las necesidades del mercado y al momento, y fundamentalmente a eso es a lo que queremos dar también respuesta. Como comentábamos antes, nosotros hacemos dos líneas de trabajo. Para aquella gente que siente y tiene la necesidad de ser emprendedor, que tiene las cualificaciones y las cualidades también, porque tampoco todo el mundo sirve. Cualquier persona que nos está oyendo pensará así, lo dice y muy fácil, pero ves y hazlo tú. Claro, no es fácil. Nadie ha dicho que sea fácil. Y precisamente por eso, y en la medida de nuestras posibilidades, vamos a ayudarles. Porque fundamentalmente, lo principal a veces es el miedo a empezar un proyecto, el sentirte solo, el no saber si va a tener o no viabilidad económica. Nosotros damos también la posibilidad de crear una empresa virtual y una vez, como si dijéramos, en una pequeña incubadora, y cuando tú tienes claro que el modelo funciona, que el mecanismo es el idóneo y que puedes tener unos requisitos económicos que te pueden revertir, entonces salimos al mercado. Entonces quiero decirte que la idea es que la gente que tenga una idea, que tenga esa capacidad, que no se sienta sola, puede acudir al vivero de empresas, puede visitar nuestra página web en Urbalab. Nosotros trabajamos también con Safor Networking y Óscar, que está hoy aquí mismo, en estos momentos está ausentándose de un curso que estamos impartiendo en el Urbalab y que agradecemos muchísimo, porque la verdad es que son cursos que imparten grandes profesionales, que el éxito de la gente que acude a los mismos es, en las encuestas de calidad que pasan, el máximo. Son cursos que si la gente tuviera que pagar cuestarían muchísimo dinero y por lo tanto creo que estamos acertando en ese camino. También preguntabas, ¿tendrás respuestas a corto plazo? No, a corto plazo evidentemente que no. Esto es sembrar para recoger en un futuro. A corto plazo tenemos, si tenemos un evento que después comentaremos, que es el Startup, que al que dedicaremos un fin de semana, y que en ese fin de semana pretendemos que se creen empresas en un fin de semana, que se creen equipos de trabajo y que se creen empresas que puedan tener en un fin de semana y dar resultados. En ese sentido, sí, es una apuesta muy innovadora y que vamos a implantar desde el Ayuntamiento de Gandía. Porque, como digo, en tiempos de crisis hay que agilizar lo que tenemos, y lo que tenemos es talento y capital humano, y sobre todo basarnos en empresas de nuevas tecnologías. Okay. Y vosaltres, també la metodologia enguany és prou novedosa. L'any passat se va concentrar en el Teatre Serrano, si no recorde mal, en la conferència d'Emili Duró. I enguany, bueno, haveu portat gent de renom, o sigui, està Javier Mejías, López Iturriaga, qui no coneix a López Iturriaga, no? Javier Echalecu, que jo vaig tindre l'oportunitat d'entrevistar-lo així també l'any passat, i bueno, i de Gandia, pues, n'hi ha un amic meu, que és Vicent Estruig, que també va a parlar, bueno, i també l'han tingut així diverses vegades, o sigui, que explica'm-nos com va funcionar això, què va fer-se, perquè va estar en diversos llocs de manera, diguem, dispersa, per descentralitzada, més que dispersa, i a sí. Més, tota la vega. El que hem fet és convertir Gandia en un palau de congressos obert. O sigui, se'ns va ocorrir aquesta innovadora idea de no tenir un palau de congressos, però sí que el tenim. Tenim en Gandia perquè en un ràdio en el centre històric de 50 metres tenim el palau Ducal, tenim la Casa de la Marquesa, tenim Foment i tenim el Teatre Serrano en un auditori per a quasi 700 persones. Efectivament, en menys de 300 metres de distància, o molt menys de 300 metres de distància. Aleshores, ho hem convertit en un palau de congressos obert. I el que anem a fer és, durant tot el dia, a les 9 del matí, que s'obriran l'acreditació i un des de juny ja de networking per a les persones que ens acompanyen des de primera hora, començaran les conferències a les 10, simultàniament, tres conferències en, diguem, les tres sales, Palau Ducal, Foment i Casa de la Marquesa. A primera hora n'hi ha una conferència que venen des de SIC, el Business School, Àngel Cristóbal, per a donar una conferència de vendes. Després, en la Casa de la Marquesa, que és, diguem, l'espai més tecnològic, Javier Echalecu dona una conferència sobre e-commerce, si hi ha vida e-commerce, si hi ha vida més allà de Google, val? I després en Foment, en Maite Finch, una gran coacher, donarà una conferència sobre talent i el que representa per a l'excel·lència empresarial. Bueno, tot un repte i, a més, ponents d'altíssim nivell. Ponents de nivell, com bé has dit, Javier Mejías, jo penso que ell que es defineix com consultor artesano, a més és gurú i mentor, jo penso, de models de negoci, que ens donarà a les 12:30 una conferència, una ponència central en el Teatre Serrano. Uh-huh. I l'altra estrella del dia serà, que ja ho has comentat, Juan Manuel López Iturriaga, baloncestista, que tots el coneguem, i que ens donarà una conferència molt interessant sobre l'adaptació al canvi. El que parlàvem antes del canvi, hi ha que adaptar-se, pues bé,
esa situació dels equips, que també parlaven que era molt interessant, tota aquesta visió de l'adaptació al canvi, de treballar en els equips, ens la aportarà Juanma López Iturriaga com a colofó d'aquesta jornada, que com bé diem, pues, hi ha tres conferències en paral·lelo durant tres vegades al dia, una taula redona amb la Universitat Politècnica València, l'Associació de Business Angels, vull dir, un programa interessantíssim molt interessant. Que se pot consultar en la web. Efectivament. Anna, de la documentació que jo he pogut agarrar i que m'ha facilitat, etc., n'hi ha una frase que a mi me té intrigadíssim. Diu, pretendemos evitar la estandarización de los programas de formación e incidir en el desarrollo de otro tipo de habilidades más acordes con las demandas de los nuevos puestos de trabajo, como son la actitud crítica de colaboración y creativa. Es, desde luego, es un cambio radical. Me pregunto una frase interesantísima. Sí, como te estaba comentando antes, nosotros no podemos programar cursos al orden como los cursos que se tendían entendidos antiguamente, es decir, me matriculo en un curso de mejora empresarial que va a durar 3 meses, que tengo que ir todas las mañanas o todas las tardes, que cuando llego 2 semanas ya estoy harto, pero tengo que llegar hasta el final porque me van a dar el titulito que me va a acreditar no sé cuántas horas lectivas. No, nosotros lo que tenemos que programar es lo que la gente realmente necesita. ¿Y por qué? Y también tan importante, estamos hablando mucho de las nuevas tecnologías, pero yo creo que el evento, por ejemplo, que está programando Safonder Working es importantísimo, porque si no también al final nos movemos en un mundo virtual. Y en el mundo del emprendedurismo y en el mundo de la empresa, las relaciones entre personas y las experiencias de unos y de otros es lo fundamental. Nosotros queremos que la gente que acude, que tiene estos cursos de formación, que son cursos que hacemos, entre comillas, a demanda, es decir, la gente es lo que nos pide porque es lo que necesita para crear su empresa, para estar tutorizada, el coaching, el e-commerce, el dropshipping, todo lo que hoy en día la venta online, offline, lo que se lleva ahora mismo es lo que nosotros ofrecemos porque es lo que demanda el mercado, para comercio tradicional, para nuevo comercio, para todo, pero sin olvidarnos de las relaciones personales. Nosotros potenciamos mucho las relaciones personales y que se creen equipos de trabajo entre los propios cursos que propiciamos, y la experiencia nos dice que así es. Y de hecho, como señalaba antes, puede haber una persona que tenga unas cualidades puras y natas de emprendedor, otra persona que tenga totalmente las cualidades y la capacitación para hacer posicionamiento SEO, y otro sea un diseñador gráfico. Entre los tres tienen un equipo perfecto para lanzar un proyecto adelante. ¿Y dónde se han conocido? Se han conocido aquí. De otra manera no se hubieran conocido. Se han conocido en las jornadas a las que yo a la gente invito a participar, que entre en su web, tanto que entre en la nuestra. Creo que nosotros en un futuro, y la idea así es, también con Óscar como con su presidente Javier, que hoy no ha podido estar aquí, trabajar conjuntamente y no de espaldas unos a otros para sumar y aunar, y que al final lo que ofrezcamos sea lo mejor para los empresarios y para los ciudadanos de Gandía, porque al final revertirá en toda la sociedad, y yo creo que eso es lo que todos buscamos. Fíjate si es cierto lo que acabas de decir, porque como decías, estamos dando ahora mismo un curso en Urbalab, Pepe Marín, que es el subdirector de innovación del campus de Gandía, y yo, y lo primero que hemos hecho es que la gente se conociera y se presentara, y qué hacía y qué quería hacer. En las primeras 10 personas se ha formado un equipo de 4 personas que lo que querían hacer, su objetivo era complementario. Decían, ostras, si es que eso yo lo necesito, tú vente conmigo a hacerlo. Y en los primeros 10 minutos se han creado ya un equipo de trabajo que luego, con la dinámica del desafío creativo que estábamos impartiendo, los hemos puesto a trabajar juntos y están allí desarrollando esa idea que muy complementaria que tenían, y que seguro que de la que cada uno tenía individualmente se va a resultar una, con esas sinergias que estarán creando, mucho más interesante y mucho más grande. Vale, y totes aquestes persones que estan en un sector bàsicament relacionat amb el sector serveis, de les noves tecnologies, que tot això ho pot propiciar, estan basades en això, en moltes vegades en les noves tecnologies. L'altre dia estava llegint que Google, Yahoo, Apple, avui en dia tenen un valor bursàtil que és superior al PIB d'Espanya. Després de la bofeta que es van pegar les .com en l'any 2000, és en aquest moment que ja estan a punt per a que de veritat siga tot aquest món, siga algo real, consistent, i no que siga una cosa etèria que pot tornar a caure? Creus tu que ja està maure aquest sector per a que realment pugui ser efectiu? I jo crec que sí, però no sé, quina és la impressió que te dona tu i a Anna?
Jo crec que és distint la burbuja tecnològica que se va crear en l'altra etapa, en a lo millor d'escalabros com aquell de terra quan vaig ir a bolsa i tal, que el que està passant ara. Allò sí que era, diguem, fum, podien dir, i ara sí que n'hi ha un negoci darrere que se pot dir real, no? Per exemple, Google és una potència, el que tu has dit, econòmicament és una empresa impressionant i que dona exemple no sols per lo que fa, sinó per lo que està fent i lo que va a fer a futur. Vull dir, jo crec que sí que és algo real que està ahí i que no va a ser un altre, diguem, burbuja o com va ser. I Anna, vosaltres des d'Urbalab com esteu veient-ho? Perquè esteu apostant molt per aquestes vies. Nosotros estamos apostando mucho por esas vías, como te estaba señalando, y quiero poner otro ejemplo para que sirva de exposición. Nosotros, como decíamos, por no separar, parece que hablamos de lo tecnológico y hablamos siempre como de ordenadores o algo. Nosotros también queremos hacer exposiciones de casos reales y queremos exponer casos tanto de fracaso como casos de éxito, porque no siempre que uno empieza va a ganar. Y es importante también saber fracasar, y detrás de un fracaso puede venir un éxito o otro fracaso. En Estados Unidos el fracaso en un currículum puntúa favorablemente. Exacto, y también decía Winston Churchill que el éxito es la capacidad de fracasar sin perder el entusiasmo, que es difícil, pero que ahí está, ¿no? Entonces es importante que la gente vea ejemplos, y nosotros queremos poner ejemplos cercanos y reales, y en nuestra ciudad los tenemos. En nuestra ciudad tenemos, por ejemplo, Huertalis, que es comercio puramente cesta de la compra de fruta y verduras, y es una empresa de Gandía. Tendremos ese ejemplo para que la gente pueda contar su experiencia, su éxito de negocio. Es un negocio completamente offline, pero tenemos también, y quien no conoce, a Carrefour. Carrefour es online y offline, y creo que ha sido premio de comercio a nivel nacional. Por lo tanto, que estos ejemplos que son de Gandía y otros que no son de Gandía, y a veces copiar también es avanzar, entonces estos ejemplos que nos lleven a todos a dar ese paso y a poder seguir mejorando día a día. Bueno, jo te pregunto tu perquè després ella també diga la seva impressió. En aquests moments n'hi ha en l'emprendedorisme, a banda de que moltes vegades se puga criticar, perquè al final uno parlava de l'IMAX, sí, l'emprendedorisme, el comerç exterior, el no sé què, a vegades se repeteix molt com si fos un mantra, però en independència d'això, de moltes vegades que també són missatges polítics, quin és el paper que des de les administracions públiques poden fer perquè això realment cristal·litzi en independència de les iniciatives que estan fent-se? I pot ser que les administracions públiques paguen els seus proveïdors, perquè moltes vegades s'instal·la un negoci, treballa per l'administració i la pròpia administració després la fona. En aquest sentit, què és el que demanaries tu, per exemple, de les administracions públiques? Que paguen pressupost. Algo més? És el pressupost. Jo penso que últimament s'està recolzant molt l'emprendiment. Per exemple, el divendres passat se va publicar ja en el BOE l'ampliació d'aquesta llei d'emprenedors que suposa l'establiment de la tarifa plana de 50 euros per a ser autònom a totes les edats, no sols fins a 30 anys com abans, sinó que ara qualsevol persona pot legalitzar la seva situació, crear una empresa i ser autònom en 50 euros al mes. Això jo penso que és un pas molt endavant a l'hora de fomentar la creació d'empreses. I després, exemples de que l'administració recolza l'emprendiment. Un exemple clar és l'Ajuntament de Gandia, com està recolzant en aquest programa que la gent tinga recursos i ajuda, i també, per exemple, com ha dit Anna, jo professionalment treballo en la Universitat Politècnica de València com responsable d'emprenedors, i en aquesta col·laboració nosaltres també oferim tota la nostra ajuda i tot el nostre saber fer als emprenedors, oferint-nos inclús un espai físic com és el centre d'emprenedors que tenim allà en la Politècnica, on moltes empreses i molts joves estan desenvolupant la seva carrera, la seva tasca i venent les seues empreses als clients i vull dir, formant-se en els tallers que fem i conjuntament amb Urbalab. O sigui, jo penso que l'administració sí que recolza decididament el foment de l'emprendiment a la nostra ciutat i al nostre país. Anna, de manera molt breu, que estem ja quasi fora de temps, les iniciatives són bones, però després si n'hi ha empreses que se creen i no cobren va ser difícil. N'hi ha que ficar solució a això.
Efectivament, hi ha que buscar solucions a això i nosaltres és un problema que estem intentant erradicar precisament des de que hem arribat al govern de la ciutat. Hem tenit la sort de que hem arribat als pagos a proveïdors perquè la situació actual de l'Ajuntament de Gandia és la que és i no anem a entrar ara perquè ja crec que s'ha parlat massa del tema. Evidentment, és un perjuici econòmic per als empresaris i és algo que no només per als autònoms, com estava comentant, perquè els autònoms és evident que en aquest nou relleu d'emprenedor n'hi haurà avantatges, però els autònoms, des del meu punt de vista, i ho sap tot el món, continuen tenint molts inconvenients i n'hi hauria moltes més coses que tractar en aquest sentit, però bueno, això donaria per un altre programa o dos o tres. No? Entonces, en aquest sentit, ahí pense que n'hi ha moltes coses que canviar. Anem a intentar treballar en la línia. A banda de la tarifa plana, nosaltres des de l'Ajuntament de Gandia també recolzem els autònoms tenim i també tenim una ajuda pels autònoms que és compatible en aquesta tarifa plana, per tant, lo completa. I nosaltres el que volem és que la gent sàpiga que, a més, també pot instal·lar la seva oficina, igual que en la universitat, en la Càmera de Comerç. Tenim també tots els despatxos ara mateix ocupats, la qual cosa vol dir que la gent està manejant-se i nosaltres, en aquest sentit, estem satisfets i continuarem treballant en aquesta línia. Dos dates. Quant és lo de les ciutats educadores, que està un poc relacionat amb Urbà Lab, etcètera, etcètera, i és una altra iniciativa que també de les moltes que s'estan fent, quina data té? 16 pot ser? 16 i 17 i 19 de novembre, crec. I 19 de novembre. I el vostre, el 22, pot ser? 22 d'octubre, dimarts, així a Gandia, i tota la informació se pot trobar en la web específica de l'event, que és www.foronws4.com. Jo, Salva, perdona si m'he permetit, abans d'aquest que hem parlat, que organitza directament el Departament d'Educació en el que participem, nosaltres farem un acte molt interessant el dia 19, que és el dia de la persona emprendedora, el dia 19, i també més avant parlarem i promocionarem el cap de setmana que t'ha comentat de l'All Startup en Gandia, que serà tot un cap de setmana dedicat a la creació d'empreses que eixiran al mercat a guanyar diners. Perfecte. Dos esdeveniments que jo crec que la gent no pot perdre's. Anna Penalba, moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres. I Òscar Morant, moltíssimes gràcies i fins una altra vegada. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bé, en l'acomiadament dels nostres convidats es deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipos d'Interès. Moltes gràcies i adeu.